Bon dia, soc Maria Jesús Francesc, becària del Departament de Filologia Catalana de la Universitat d'Alacant, i a continuació parlaré d'alguns blogs que, en relació amb la unitat d'educació, poden ajudar-vos a aprofundir en la matèria i a conèixer noves eines. Concretament, els blogs seleccionats són 4 i aniré comentant-los a poc. Tanmateix, hi ha molts més blogs d'aquesta mena per a consultar i els podreu trobar en la documentació de l'apartat. En primer lloc, si aneu al blog anomenat La Paraula Vola, trobareu les recomanacions, els comentaris, les reflexions i les activitats que Antoni de la Torre, professor de català, fa sobre didàctica de la llengua amb les TIC. I això és el que es mostra al llarg de tota la pàgina principal. A més, en la banda dreta teniu accés a tots els apartats que conté el blog, des de, per exemple, les explicacions de projectes TAC amb la lectura, fins a consells sobre tallers i cursos impartits, llibres que es poden recomanar, eines, entre altres. Així mateix, cal destacar el núvol d'etiquetes que hi ha i que agrupen totes les notícies que s'han anat penjant en la pàgina principal, com per exemple, dins d'educació literària, l'activitat del Videolit. Finalment, també cal remarcar que teniu accés a la informació d'altres blogs, d'aula coordinats pel mateix autor, així com un total de 80 blogs relacionats amb l'educació i les TAC i altres 10 blogs per al foment de la lectura. En segon lloc, si cliqueu en blogs educació, tindreu davant una mena de gran calaix que inclou una gran diversitat de blogs, tant en català com en castellà. Aquest blog es defineix com un directori i agregador de blogs d'educació que es classifiquen en 3 seccions. Per una banda, infantil i primària, per una altra banda, secundària i batxillerat, és a dir, segons els nivells, però també hi ha una altra secció anomenada TIC, TAC i més, en referència a les noves tecnologies. De fet, els següents 2 blogs que esmentaré també els podeu trobar en 2 d'aquestes seccions de blogs d'educació, tot i que ara hi accedirem directament. Així, el tercer dels blogs és Món Infantil, on en la banda superior trobareu els diferents mons o àmbits que s'hi inclouen i que fan referència a la gestió de l'educació infantil. Els continguts de cadascun dels mons estan desplegats, de manera que, per exemple, dins de Món i Memòria podem accedir fàcilment a l'apartat d'endevinalles, com ara la de l'Esquirol, per a poder utilitzar-la a l'aula. Per últim, el quart dels blogs s'anomena Educació i les TIC. L'autor, Joel Artigas, mestre d'educació musical, entre altres ocupacions, explica en la pàgina principal quines són les activitats que poden ser d'interès per als docents, com per exemple les activitats i els jocs que es poden fer per a treballar les matemàtiques o el treball que es pot fer amb els noms dels alumnes els primers dies de classe. Així mateix s'ha de remarcar que en la banda dreta podreu trobar tot allò que conté el blog dividit per etiquetes. Podem destacar així la de recursos TIC per a cadascun dels nivells o l'etiqueta Blogger amb eines de blog, com ara la gran utilitat del motor de cerca personalitzat. A més, i ja per últim, caldria destacar en aquesta mateixa banda dreta l'espai que s'ofereix a través de Twitter per a saber què pensen els professors sobre temes molt diversos o l'interessant llistat de blogs amics que comparteix aquest blog d'educació i les TIC. De manera que, si deixem de banda ja els blogs, cal fer una ullada a altres suports de divulgació com són les revistes. En total, esmentaré 5 revistes que poden ser de gran utilitat dins d'aquesta unitat d'educació. La primera és Articles de didàctica de la llengua i de la literatura. Actualment és la publicació periòdica especialitzada en didàctica de la llengua i la literatura més rigorosa i de més prestigi en l'àmbit educatiu, especialment en les etapes no universitàries. Es publica trimestralment i el seu contingut consta d'una primera part monogràfica
que aplega articles al voltant del tema central, com per exemple la sociolingüística a primària i secundària. Després té la secció Aula de didàctica, que sol presentar els resultats d'alguna línia d'investigació didàctica. També té la secció Intercanvi, que aplega experiències d'aula, i tanca la revista la secció Informacions, a mena de tauler d'anuncis amb notícies breus de novetats bibliogràfiques, congressos de formació per al professorat i ressenyes bibliogràfiques. La segona de les revistes, Guix, Elements d'acció educativa, és una de les revistes deganes en l'àmbit de la didàctica i el camp d'acció en l'ensenyament en centres és l'ensenyament a centres de primària. Nasqué com una necessitat de publicar les experiències d'aula innovadores que presentaven els diferents equips de mestres vinculats als moviments de renovació pedagògica dels anys 70 i 80. La versió actual consta de 12 seccions, entre les quals destaquem Fòrum, que són opinions dels lectors, Retrat, dedicat a una personalitat de la pedagogia, Finestra oberta, dedicada a la gestió de centres, o Escola, territori i comunitat, on es pot parlar dels educadors socials, per posar un exemple. La revista tanca amb la secció Blog, que aplega experiències diverses, com ara arquitectura ecològica o formació de pares i mares. Cal apuntar a més que els articles estan classificats amb un codi específic en funció del cicle educatiu, cosa que facilita que els lectors trien en funció dels interessos. La següent revista és Aloma. Es tracta de la publicació científica que edita la Facultat de Psicologia, Ciències de l'Educació i de l'Esport Blanquerna de la Universitat Ramon Llull de Barcelona, amb periodicitat semestral. Ha estat una revista dedicada a la reflexió, al pensament i a la investigació en les disciplines de psicologia, educació, logopèdia i activitat física i esport. Consta de dues seccions, una anomenada temàtica, que recull contribucions entorn d'un tema monogràfic, com ara el de Tecnologia i lideratge educatiu, una perspectiva filosòfica, i una altra secció, Espai obert, on es publiquen articles científics presentats lliurement. La quarta revista és Educació i Història, revista d'Història de l'Educació, especialitzada en estudis sobre l'educació des d'una perspectiva històrica i publicada en periodicitat semestral per la Societat d'Història de l'Educació dels Països de la Llengua Catalana. Comença a publicar-se l'any 1994 i els temes més habituals són el pensament pedagògic, les institucions educatives, els fenòmens de socialització i l'educació informal, entre altres trams. Així, un exemple d'article seria el de Darwin, els camps d'extermini i el pensament pedagògic del neoliberalisme. Finalment, la darrera de les revistes per comentar és Apunts, Educació Física i Esports. Es tracta d'una revista científica que publica l'Institut Nacional d'Educació Física de Catalunya amb el suport institucional i intel·lectual del seu cos docent. La revista consta de 6 seccions que es mantenen més o menys fixes al llarg de tots els números. Ciències humanes, activitat física i salut, pedagogia esportiva, entrenament esportiu i tesis. Només queda afegir que compta amb una versió en castellà que ocupa el número 23 en la llista d'impacte de les revistes espanyoles de Ciències Socials i Educació. Fins ací.